Ara, la proposta d'aquest mes, la lectura d'aquest mes seria Antígona de Sòfocles. Abans de res, una pinzellada per situar-nos. Edip, fill del rei de Tebes, dels reis de Tebes, Laios i Jocasta. Edip no sap que són els seus pares, no entrarem en detalls ara. I recordem que Edip mata en el seu pare i més endavant Jocasta i Edip engendren a 4 fills, que són Eteocles, Polinices, Ismena i Antígona. A la llarga, Edip és expulsat de Tebes i l'acompanya la seva filla Antígona. Antígona no se separa mai del seu pare fins al dia de la seva mort. Els altres 2 germans, Eteocles i Polinices, lluiten aferrissadament per el regne de Tebes i moren. En aquell moment, el regne de Tebes era de Creont. Creont és el germà de Jocasta, és a dir, oncle dels fills d'Edip i Jocasta, fruit d'aquest incest. Llavors, Antígona vol enterrar en el seu germà Polinices, però Creont li prohibeix. Ella desobeeix el rei i ho fa, enterra en el seu germà. I llavors Creont la tanca en un santuari familiar i aquesta acaba suïcidant-se. Aquesta seria una breu introducció i també explicació d'Antígona, però ara anirem descabdellant i comentant cosetes. D'aquesta tragèdia grega s'han fet un ventall d'adaptacions i versions teatrals i ha sigut una font d'inspiració de diverses interpretacions contemporànies. Molts han parlat, estudiat, analitzat sobre aquesta dona lluitadora que s'enfronta a tothom per aconseguir el que es proposa. Antígona, una tragèdia filosòfica. Bé, totes les tragèdies gregues són filosòfiques perquè ens fan pensar, argumentar situacions complicades i ens donen eines per responsabilitzar-nos del nostre fer o no fer. Però si aprofundim una mica més veurem que la tragèdia és més coral i la filosofia expressa més la visió individual. I val més que no entri en més detalls i esmercés i deixo aquest tema per desenvolupar, si voleu, i engegar la tertúlia del proper dia. Podríem començar la trobada descabdellant aquests 2 conceptes, tragèdia i filosofia. Què us sembla? Dit això, us comento uns quants elements característics que fan referència a les tragèdies. Nosaltres veiem les tragèdies gregues com una obra de teatre, un esdeveniment públic, lúdic. En canvi, la mirada dels grecs era la d'un acte religiós, una forma didàctica, pedagògica d'expressar els perills del dia a dia, unes eines per poder caminar-hi conscientment per la vida, amb els pros i contres de seguir un o altre camí. I tal com diu el nom, de tragèdia, amb un final catastròfic, fatídic. Les tragèdies a Grècia es representaven durant 3 dies, amb activitats al voltant de l'obra que es representava. També hi havia una mena de jurat que valorava i premiava el que creia que era el millor dramaturg. Per tant, era tota una festa culturitzant. Però, anant al gra, qui era Antígona? Aviam, què simbolitzava? Doncs simbolitzava
l'heroïna tràgica de la mitologia grega, la que desobeeix les lleis imposades per Creont. Ai-la! Un conflicte ètic. Antígona defensa les lleis de la sang, unes lleis no escrites que provenen dels dictats dels déus. Creont, el seu oncle i rei de Tebes, defensa l'ordre civil, l'estat, la llei de la ciutat escrita i que prové de les convencions humanes. Veurem arguments sòlids tant d'un com de l'altre, així com dels altres personatges i també el cor. Un altre aspecte interessant és el rol de la dona, dues germanes oposades, Ismena, tradicional i passiva, Antígona, lluitadora i activa. I ara, abans d'acabar aquesta ressenya, voldria comentar-vos una anècdota que de ben segur obrirà a la trobada una altra via interessant per comentar. Sabeu que Freud, la seva filla Anna, la petita, l'anomenava la seva petita Antígona. Doncs Anna va ser una de les filles de Freud i va ser la que va cuidar el seu pare fins al dia de la seva mort, als 86 anys. També la creadora de la psicoanàlisi infantil. Així doncs, Anna va dedicar-se en cos i ànima al pare i a tot el santuari que ell va crear. La psicologia diu que el complex d'Antígona és el que tenen algunes dones que renuncien a elles mateixes, que renuncien a viure la seva pròpia vida a canvi de tenir cura dels pares. Així mateix, es diu que la base d'aquest comportament ve donat per un sentiment de culpa que per raons X es desenvolupen. Apa, parlem-ne. I a veure si a la trobada anem descabdellant les decisions que prenen els protagonistes i les conseqüències que aquestes suposen, també el perfil de cadascun dels personatges. Un text clàssic i alhora actual. Sisplau, anoteu les cites i articles que ens fan aturar a reflexionar al llarg de la lectura i els conceptes que van sortint per poder-ho desenvolupar plegades a la trobada, a la tertúlia. No sé si tindrem temps de posar sobre la taula tot aquest glossari de conceptes que tan enginyosament ens ha proposat Sòfocles. Ho intentarem, oi? Apa, llegim teatre. I fins aviat. Una altra cosa. És bàsic llegir aquesta obra molt i molt bé, perquè la propera obra que llegirem i comentarem, que és Tots ocells de Muawat, es basa molt en les tragèdies gregues de Sòfocles. O sigui que prenem nota. Val? A reveure.